serà la primera de les quatre finals que té abans d'acabar la primera volta, que és quan es decidiran els equips classificats pel Torrents del Cao. Els verd i negres són conscients de la importància del maig i la dificultat del rival. I és per això que, tot i que Girona està a una hora de distància de Badalona, el conjunt verd i negre es concentrarà a la ciutat gironina per fer nit. Carles Durant ha mentalitzat els seus jugadors, que és vital igualar, com a mínim, el nivell físic que juga el bàsquet Girona, on hi ha el tècnic badaloní Salva Camps i l'extècnic ajudant de la penya, Lluís Riera. La copa està cara, ho hem vist fa res al Manresa guanyant el Palau Blaugrana, i si volem ser la copa hem de guanyar Girona. Primer perquè és un rival directe, segon perquè el nostre veraix no és bo, hem de recuperar veraix i hem de tenir potser alguna victòria més que algun altre rival, i bueno, hem de seguir amb la dinàmica guanyadora si volem acabar aquesta primera volta amb opcions d'anar a la copa. El tècnic verd i negre haurà de tornar a descartar un dels tres nord-americans, que segurament tornarà a ser Deshaun Thomas, mentre també haurà de descartar un segon jugador, perquè ara mateix a la plantilla hi ha 14 jugadors disponibles.